els protagonistes són les persones que m'acompanyen. Vull presentar-vos el meu equip. Vull presentar-vos la candidatura de Convergència i Unió per a les eleccions del proper dia 24 de maig. Però primer de tot, deixeu-me dir només algunes paraules. En primer lloc, vull donar les gràcies als regidors i les regidores que m'han acompanyat en aquest mandat que ara acabem. La feina, quan es fa de forma col·lectiva, surt molt millor. I sense la feina de tots ells no tindríem el poble que tenim. Vull agrair també la feina dels regidors que han format part del govern municipal, els de Convergència i Unió i els dels altres grups que van formar govern. Aquest mandat ha estat una bona demostració que els pactes locals tenen molt a veure amb les afinitats personals, més que no pas amb les ideologies. Hem governat amb dos partits que estan lluny de la nostra ideologia i de la nostra voluntat nacional, però hem pogut fer-ho sense renunciar en cap moment als nostres ideals i al nostre compromís amb Sant Quirze i amb Catalunya. En segon lloc, un comentari sobre aquest mandat que acabem. A nivell de país i d'estat, però fins i tot europeu i mundial, hem viscut una de les pitjors crisis econòmiques. Una crisi que ha posat en perill l'estat de benestar i els drets socials guanyats durant moltes dècades. Una crisi que ha portat pràcticament a inacció moltes administracions. N'hi ha hagut ajuntaments que han hagut de deixar de prestar serveis, han eliminat les subvencions a les entitats i fins i tot han hagut de netejar menys els carrers o tancar i apagar els canals del vespre. N'hi ha ajuntaments que han arribat a aquesta situació. Nosaltres, no. Per això no vull dir que no hagi estat un mandat difícil de gestionar, ho ha estat, i molt. Només una dada. El pressupost del 2006 era 23 milions d'euros, mentre l'actual és a 18,5. I algun any hem arribat a 16,5. Són molts menys diners. Però estic orgullosa de poder dir que menys hem fet més, i això està gestionant molt bé, amb regidors ben compromesos i amb professionals ben preparats. Per això, avui continuem prestant més i millors serveis. Ho hem fet alhora que reduíem també l'endeutament, de gairebé un 60% el 2007 a poc més del 20% a finals d'aquest any. Tenim, doncs, un ajuntament que funciona i pot encarar projectes de futur, projectes nous i alguns projectes pendents. Projectes nous com fer la patronal un equipament cultural de referència o projectes pendents com la remodelació del complex esportiu, que en aquest mandat ha estat impossible de fer perquè, com molt bé sabeu, els bancs van deixar de donar diners a les empreses i, per tant, no podien presentar-se a cap licitació. Gràcies a la feina feta aquests darrers anys, avui tenim un ajuntament ben organitzat, ben preparat i amb capacitat per afrontar els reptes de futur. Avui us presento un gran equip d'homes i dones, de santquirzencs i santquirzenques, il·lusionats i sobradament preparats per poder ajudar a fer un Sant Quirze encara millor. Som en un moment difícil de fer política. Les notícies que omplen cada dia els diaris i els mitjans no ajuden gaire. L'actitud de determinats polítics encara menys. És un moment molt difícil de fer el pas i decidir formar part d'una candidatura. Però sabeu què passa? Que la política o la fem o ens la fan. I si no hi participem activament, la deixarem en mans d'aquells que justament li donen aquesta mala imatge. Per això estic encantada de poder presentar-vos un equip com el que avui us dono a conèixer. Estic convençuda que ens fareu molta confiança. Gràcies.